dia 27 de febrer és el Dia Mundial del Trasplantament d'Òrgans. A nivell ocular, el trasplantament de còrnea és l'òrgan, el teixit, que més es trasplanta en tot el món. El 2024, a Catalunya, es van donar més de 2.000 còrnies, un 9% més que el 2023, i som un dels països líders en aquest àmbit, on més trasplantaments es fan i on més còrnies es donen. En el nostre centre fem trasplantaments de còrnies per diferents patologies, amb pacients que tenen traumatismes oculars i la còrnea ha perdut tant la seva forma com la transparència, amb infeccions corneals, amb processos inflamatoris també d'aquest teixit, amb malalties hereditàries, també amb toxicitats farmacològiques o químiques. Encara que s'han recuperat les dades prepandèmiques, hem de continuar amb aquesta política de creixement en la donació de còrnies per poder continuar atenent a tots els nostres pacients.